Bé, no sé, bastant somrent les paraules, la veritat. Primer perquè de vegades aquí diuen comunistes, ara diuen feixistes, ja sabem que una mica per ells és una mica tot igual, però jo penso clarament no, i crec que el que es va viure a Vallecas aquell dia va ser la resposta d'un barri obrer on Vox, sabent que era així, va anar a provocar un barri de gent treballadora amb immigrants, on va anar un partit obertament masclista, homòfob i racista, amb unes polítiques neoliberals, a fer un míting allà. I això em sembla una veritable provocació i, òbviament, els veïns i veïnes de Vallecas van allà a donar una resposta, contràriament al que també van demanar Podemos, Más País i PSOE, que van dir que no hi anés ningú. Entenc la idea o el que es pretén amb això realment, bàsicament que és una cosa simbòlica del rebuig que hi ha a Vallecas a Vox, a una gran part de Vallecas contra Vox, que comentaven abans que sembla que busquin la confrontació. És que la confrontació ja existeix, o sigui, no és una cosa que es busqui. Hi ha confrontació quan hi ha treballs i quan és aquesta gent de barris obrers la que ocupa els treballs més precaris sense mesures de seguretat, la que durant el confinament de classe que va haver-hi als barris de Madrid havia d'anar a treballar als barris pijos on Vox treu vots de sobre a treballar allà per continuar mantenint els beneficis dels empresaris. És tota la confrontació que hi ha amb les mesures i amb les lleis racistes com la llei d'estrangeria. Tota aquesta és una confrontació que ja existeix. Per tant, òbviament que si Vox va a Vallecas i fa un míting, que faci un míting a Vallecas, que es trobarà a tota aquesta gent confrontant i enfrontant aquesta extrema dreta racista, homòfoba i absolutament masclista. Primer pel tema dels veïns de Vox, de Vallecas, que van anar i que eren de Vox. Òbviament que el discurs de l'extrema dreta en una situació com la que estem, de crisi social, econòmica, d'auge de les desigualtats, doncs té un cert recorregut, perquè també és per això pel que està l'extrema dreta, que és per utilitzar... No, és per utilitzar aquest seu discurs que és sempre homòfob, que intenta dividir els de baix i la classe treballadora perquè es matin entre si i matin els immigrants i odiar els immigrants i aquesta sigui la lluita que hi ha, que és la que també interessa al senyor Garcés. Després, a mi em sorprèn, la veritat, sempre la victimització que tenim en aquests actes de la policia, que malament ho passa a la policia, que ferida està... Amb aquest ministre que té de jefe, doncs sí, la veritat... Quan veiem les imatges de les pallisses que van donar uns nois i de totes les que hi ha hagut als actes. Veiem també, parlem, em sorprèn també que es parli tant de la policia. Òbviament que Vox parla de la policia perquè té un calador de vots brutal dintre de la policia i li posa una catifa vermella. Perquè és l'única que la defensa, no com el seu ministre d'Interior. No, perdó, el ministre d'Interior va ser el responsable de la policia que va carregar i el que carrega totes les manifestacions. Doncs es va quedar curt de gens, eh? No, és ell també, el ministre d'Interior, que oculta tortures, com ha dit el Tribunal d'Estrasburg. Aquest és el ministre d'Interior. I també, precisament, per tot aquest odi antiimmigrant que tenen, que és brutal, com el nostre candidat d'aquí, que és fill i net d'una dona de Guinea Equatorial. Aquesta mania, no, sí, em sembla el tòpic més gran. No s'entén per què ens diu racistes. Aquesta utilització de no, mira, com tinc negres significa que no sóc racista. Això és una cosa que és una mentida increïble. I vostè que parlava dels manters que venen aquí, que sí, no sé, que rebenten l'economia de mercat o no sé quina cosa fan, potser no hauria de venir persones des del seu lloc d'origen perquè tenen, no sé, cap recurs per viure, perquè les empreses espanyoles estan explotant els caladors al Senegal, o a Mauritània, o a Amèrica Llatina, amb Telefònica, amb Repsol, perquè aquest és l'imperialisme espanyol, i aquest és l'imperialisme espanyol que també ho vença el govern progre, que tant critiqueu. I dieu que no heu anat mai a un míting de Podemos i a més. És que Podemos, PSOE i Mas Madrid, ja ho he dit, va dir que no hi anava, que no hi anés ningú. Vale? Pues yo tengo una información... Bueno, pues mira't el comunicat, que és públic i que surten Mas Madrid, Podemos i el PSOE dient que no hi vagi ningú, que s'ha de respectar, que no hi ha d'haver confrontació. Pregunti qualsevol botiguer que ven qualsevol tipus de producte i està un senyor que ve il·legalment a casa nostra, posa una manta i ven, sense pagar impostos. Vostès donen suport a això. Perquè el pobre botiguer el que li està fotent el negoci és el del senyor del Top Manta i no les medies grans empreses amb les quals no pot competir de cap manera i en accés a crèdits. Per això llavors ens hem de permetre l'entrada d'il·legals. Per això, no? Per això. Com que hi ha grans corporacions, anem deixant entrar tots els il·legals. És que no, o sigui, aquest no és el debat. No és el debat, però li pregunto, no li interessa respondre. Nosaltres li hem tret, no? El tema del racisme. No, hem de fer com es va fer a la platja de Tarajal, que era tirar per matar immigrants. És aquesta la cosa que s'ha de fer, és continuar pujant murs. No, a mi mentre es protegeixin les fronteres... Ah, clar, i com es protegeixen les fronteres? Amb flors.
a nosotros nos importa tres pepinos que nos pongan ahí EPIs simbólicos, es que nos da absolutamente igual. Nosotros íbamos allí a defender a los vecinos que nos habían votado y ya está. Oye, si nos quieren hacer la pirula esta... Els treballadors t'ho guardes una mica quan feu unes polítiques neoliberals de l'hòstia, que són les que els fregaritzen. Perquè aquest rotllo de Vox de defensor dels treballadors... Quines polítiques? Mira, nosaltres vam anar a defensar un barri que, en teoría, la única voz cantante, el señor Pablo Iglesias y estas personas antisistemas, siempre se rigen como la única voz autorizada para defender a los obreros, a los proletarios. Pero a la hora de la verdad los tienen abandonados, porque este señor además ya ha predicado con el ejemplo, con su pedazo de chalet. Nosotros sí que estamos por esta gente. Demagogia barata, no. No, perdona. I una cosa molt simple. Puc contestar abans de la drogada? Molt ràpid. Jo, el senyor Pablo Iglesias, sóc conscient que no defensa gens a la classe treballadora. De fet, el problema de que gent com Vox i l'extrema dreta continuï creixent en aquest país és que, a part d'aquesta esquerra que es defineix d'esquerra i de tal, i que defensa els treballadors, és la que està aplicant totes aquestes polítiques que precaritzen a la classe treballadora, que manté les reformes laborals, que les reprimeix quan es manifesten. I per tot això és el vostre discurs populista d'extrema dreta el que acaba intentant guanyar vots aquí. Així que no parlarem a l'extrema dreta amb aquests partits. Anem a atendre la trucada.